arriba de la Sindicatura de Cuentas, y si se ha hecho, pues que se nos... Pues hombre, que la oposición conozca esa auditoría que el concejal de Hacienda dice que se ha hecho, no dice que la va a hacer, dice públicamente que la ha hecho. Por último, yo también preguntarle a la concejala de Educación, se debe el trimestre de becas de comedor a los colegios. Y constan instancias por registro de entrada de los colegios, representantes, directores de los colegios, reclamando las becas de comedor del último trimestre. Que se deben, yo saber si se han pagado, si se van a pagar. Ya me contestará. No me contesta. Y por último, una pregunta al alcalde. ¿Se pueden llevar pegatinas? Yo por saberlo para... ¿Se pueden llevar pegatinas? ¿Cómo? Si se pueden llevar pegatinas... Los concejales podemos llevar camisetas, pegatinas, gorro, cualquier que simbolice algo. Por saberlo para 3 veces. Para Sí, sí. Todos, Si puc començar a responder esta última pregunta. Jo de moda i tal no tinc molta idea. O sigui, cada regidor i regidora és responsable de la seva pròpia imatge. A no ser, i naturalment podrà portar allò que considere adequat. A no ser que el senyor alcalde considere que està faltant el decòrum, no passarà res. D'acord? De manera que determinats extrems òbviament no seran tolerats en el... Però jo crec que és un tema de sentit comú i podem veure exemples de com en altres institucions, Corts Valencianes, Congrés de Diputats, etc., la gent va com. No seria tolerable. Jo crec que tots tenim en el cap on està el límit. En qualsevol cas, si jo considero que el límit s'ha transgredit, ho impediré. De moment no he vist cap cosa que jo crega que transgredeix el límit del decòrum. Insistix. N'hi ha alguna resposta que se volguera donar ara? Sí. A veure, respecte de la primera pregunta que planteja la portaveu del Partit Popular de per què se va donar-li un llistat amb una relació de contractadors de contractes del CEMEF i no estava la de el senyor Vicente Campos, pues a los hechos me remito i evidentment ha sigut un error, punto número 1. I se reconeix, ha sigut un error. Si no estava, hauria d'haver estat. Sí, ja està. Si nosaltres haguérem volgut ocultar o amagar algun tipus d'informació, evidentment el Partit Popular no haguera tingut aquesta informació. Però com que no està en l'esperit d'este regidor ni d'este equip de govern faltar-li el respecte, i prova d'això és que quasi, i tinc que dir quasi perquè ha fallat una fotocòpia, sí que és cert, i no li he pogut donar tota la documentació que se'm va demanar, i com no està en l'interès d'este regidor faltar-li el respecte, que la tindrà demà mateix, perquè ja l'ha tingut a última hora de la vesprada, i m'ha semblat una falta de respecte donar-li la minuts abans del plenari, el que falta de documentació, repetís que com no està en l'ànim d'este regidor faltar-li el respecte i se li ha donat tota aquesta documentació, és per això que no troben ni oportú ni adequades aquestes paraules. Ja m'agradaria a mi que la Generalitat Valenciana s'haguera portat la meitat de que jo m'he portat en vostès amb els documents de la visita del Papa i de la Fórmula 1 amb la resta de partits de l'oposició en la Generalitat Valenciana. M'haguera agradat la meitat, no una miqueta, la meitat. I respecte de les manifestacions que diu que jo he dit de que s'ha fet una auditoria, té raó, ho he dit. És cert, no han sigut encertades. Nosaltres hem contractat una empresa que se sap que ens està ajudant per a fer el pla econòmic financer i per a fer un pla econòmic financer se fa un estat de la situació del compte. En última instància això vol que li puc dir auditoria, li puc dir anàlisi, li puc dir, digue-li com vulgui. Evidentment vostès tindran aquest resultat quan estigui acabat i tindrà més de 48 hores per a que pugui fer totes les seues propostes, que les que considerem oportú i puguem debatre en la comissió pertinent seran acceptades. Quan estigui conclòs el pla econòmic financer, òbviament, no sols l'oposició i l'equip de govern, òbviament, sinó també el Consell de Participació Ciutadana, etc., tindrà coneixement d'aquesta feina que a més l'hem pagat entre tots. Per part del públic, algun prec, alguna pregunta?